Bona tarda a tothom i benvinguts a les conferències de la societat, concretament a les conferències de, en aquest cas, la conferència del mes de febrer de la Societat Catalana de Geografia. Perdó, que sentia un eco i no sabia de què era. Ara ja ho tinc aclarit. D'acord, perfecte. Bé, primer, que sapigueu, gràcies als que esteu assistint a la conferència. Només dir-vos que això s'està gravant, per tant, si no voleu sortir i no voleu que se us vegi en la cara, doncs, sisplau, doncs podeu desconnectar les càmeres, de moment. I res més, continuarem amb la sessió. Bé, a la conferència del mes de febrer l'enfocarem en el tema del foc. I per discutir sobre aquest tema, per parlar d'aquest tema, hem convidat doncs, ni més ni menys que en Xavier Úbeda, que és catedràtic de Geografia Física de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona i que també és, bueno, és l'investigador principal del grup de recerca ambiental mediterrània, que també té la seu aquí a la Facultat de Geografia de la Universitat de Barcelona. Avui parlarem sobre el foc i els incendis forestals. I ens ho farà mitjançant una presentació que s'ha titulat doncs, Els incendis forestals, la situació actual i l'evolució futura. Doncs moltes gràcies per acceptar a fer la presentació de part de la Societat Catalana de Geografia i, sisplau, endavant, quan vulguis. Molt bé. Primer de tot, dir-vos moltes gràcies a tothom per estar aquí, per haver-me convidat des de la societat. I he vist noms que estan aquí i realment doncs, molts noms de que hem compartit junta durant molts anys i almenys, encara que sigui d'aquesta manera, doncs, trobar-nos doncs, sempre està bé. Estic molt content i espero que us resulti interessant la xerrada. I vaig a compartir pantalla, començaríem. Bé, sí, el títol podrien ser molts, però bé, vam pensar en aquest títol que parli dels incendis forestals, evidentment que parlarem de foc. Parlaré de molts temes i segurament que cada tema té darrere moltíssima més cosa a dir, molta més informació. D'acord? Però he intentat fer una miqueta un ventall del que jo crec que des de la geografia fem, ja ho veureu, i que és molt interessant no només per casa nostra, sinó per arreu, per tot arreu. Bé, doncs, vull començar parlant de foc, perquè sí que m'agradaria que quedés clar que el foc és un fet natural i ha de ser un aliat nostre, d'acord? A veure si al final us puc convèncer d'això. Bé, aquí tinc una fotografia i un mapa de la República Sud-africana que vam tenir l'ocasió d'anar el 2017 amb els companys, amb un congrés. Ja sabeu que aquest any els que ens dediquem a tot això doncs, trobem a faltar molt això d'anar a congressos i viatjar i conèixer. I a prop de Johannesburg hi ha aquest jaciment a prop del Kruger National Park, hi ha aquesta pedra que diu això, els nostres avantpassats van poder usar i controlar el foc fa almenys un milió d'anys al bressol de la humanitat. Bé, el lloc és molt, molt interessant, realment, i ho recomano, si mai aneu, doncs de visitar el Kruger National Park, que té una extensió de quasi 20.000 quilòmetres quadrats, és com tres províncies de Catalunya junts, no? Per veure molta fauna, però no deixa de ser un lloc tancat, és un parc molt gran, però no deixa de ser un parc. I aquí al sud d'Àfrica, doncs, la gent ja feia servir el foc. Aquesta imatge d'aquí és de dintre del Kruger, perquè allà vam fer el congrés, i de fet ens ensenyaven com feien servir el foc ells ara, que evidentment ha de ser d'una manera controlada. Però és que des d'allà fa molt de temps, de manera natural o antròpica, el foc serveix
per tenir pastures per tot el bestiar que tenen allà, d'acord? I ho han de fer ara d'una manera controlada, perquè hi ha visitants, hi ha turistes, estan els propis animals, i aleshores ens ensenyaven com feien aquestes cremes, com les que després veurem que també fem aquí a Catalunya, evidentment per objectius diferents, però que el foc és una eina, avui dia. Amb tot això de l'ús del foc i des de que fa molts, molts, molts anys que es fa servir, quan van haver-hi els incendis d'ara fa un any a Austràlia, doncs van sortir moltes notícies d'aquest tipus, de que els aborígens ja feien servir el foc també d'una manera molt habitual i que els australians haurien d'adornar una miqueta aquesta essència, d'acord, per fer-lo aliat i no un perill com està sent avui dia. Però no ens n'hem d'anar molt, molt lluny, perquè, per exemple, en aquest article, d'entre molts, el company Albert Pèlex, doncs ja ho diu, que el Pirineu, d'aquí a casa nostra, ja es feia servir el foc, però no només el foc per escalfar-se i cuinar. Aquí baix, aquell posat en vermell, ho feien servir per fer pastures, per fer metal·lúrgia, o sigui, per molts usos. I havien de controlar el foc, aquí a casa nostra també. D'acord? O sigui que és una cosa que passava a tot arreu ja fa molts anys. Vaig tenir l'ocasió de fa poc de llegir un article, no l'he pogut posar aquí perquè encara no està publicat, i parlava de Brasil, de Sud-àfrica i d'Austràlia, de com el foc s'utilitzava, i va ser amb l'arribada dels europeus, quan van colonitzar totes aquestes àrees, que van introduir una miqueta aquesta idea del foc dolent, de que el foc podia ser perillós. O sigui, i això ha durat molts, molts anys, aquest concepte del foc dolent. Aquí tenim dues imatges, una és molt, molt coneguda, sobretot pels que tenim una edat, això és una publicitat institucional dels anys 80, de No comes tu futuro, todos contra el fuego. Clar, aquesta paraula, todos contra el fuego, home, el foc el fa servir molt, no pots anar contra ell. En tot cas, ara diríem, tots contra els grans incendis, potser, no? Però no todos contra el fuego. Però aquesta idea que van introduir els europeus quan van arribar a molts llocs del món de que el foc s'havia d'evitar, teníem que evitar-lo, amb espais naturals fins i tot, doncs va portar a un terme que es va fer servir durant tot el segle XX, que era en anglès el fire suppression, d'intentar que no cremi res, el que podríem traduir com el foc zero, d'acord? Clar, el foc zero el pots, amb eines, pots aconseguir-ho, però al final esclatarà. I el foc zero és una utopia. En aquesta imatge d'aquí és una història del Yellowstone, el parc Yellowstone als Estats Units. Com veieu, he posat en un requadre el període de fire suppression, que va arribar molt, molt ben, quasi a finals del segle XX, i com el 88, d'acord? Que no fa tant, el 88 van tenir el gran, gran incendi de Yellowstone, perquè tot el que no va cremar en aquesta fire suppression, evidentment, en el moment que va poder cremar, va cremar tot. I aquí a Catalunya, doncs, aquesta idea del foc zero, doncs, també es va mantenir tot el segle XX, fins ben finalitzat el segle XX. De fet, amb el canvi de segle, a segle XXI, vam començar a pensar una mica diferent. I això va passar a molts llocs. Per exemple, en aquest article de la companya també, la Imma Oliveres i la Tina Bell, que és coneguda perquè ha vingut molts cops aquí a Catalunya també a fer xerrades, doncs fan un anàlisi de tota la literatura que està escrita sobre primer fan fire suppression i després de cremes controlades, i és ben entrat als anys 90 quan comencen a haver-hi molts articles també amb la consciència ambiental i comencen a haver-hi molts articles sobre cremes controlades. Al mateix Austràlia, que ja hem vist
com els aborígens feien servir el foc fa molts, molts anys. Quines evidències tenim de que el foc forma part també dels ecosistemes? Doncs a casa nostra, que serien les imatges de sota, tenim els pins, els suros, l'arbós, el bruc, són espècies que estan adaptades a suportar el foc, però també a rebrotar, ja sigui a través de les pinyes, com els pins, no? I a més a expandir-se moltíssim, com l'arbós i el bruc, a sobreviure després d'aquests incendis, d'acord? De rebrotar. I a la part de dalt tenim tres espècies que no són d'aquí a Catalunya, el pi canari, que sabeu que rebrota des de les pròpies branques, com una cosa excepcional dintre del que són els pins, però que això vol dir que també està adaptat al foc, sigui quin sigui l'origen d'aquest foc. Els eucaliptus d'Austràlia, que potser aquí estan molt mal adaptats i és un problema que també veurem, però que també tenen estratègies de reproduir-se mitjançant el foc, i fins i tot les sequoies, aquests arbres tan grans, parteixen de quan les llavors s'obren gràcies a focs de superfície, que evidentment no afecta a capçada, i amb el fum s'obren, cauen i comencen a créixer, d'acord? Les sequoies tenen un règim d'incendis, que és una cosa que després també veurem, molt, molt determinada. O sigui que són evidències, en podria posar moltes més, però potser les més llamatives, més famoses. Aquesta imatge d'aquí és un estudi que vam fer ja fa molt de temps, però continuem treballant-hi. És el lloc on vaig fer la meva tesi doctoral, del 94 al 98, és el massís de Cadiretes. I des de que es va cremar el massís de Cadiretes el 94, hem fet inventaris de vegetació molt sovint. En aquest inventari, que era 7 anys després de l'incendi, ara hi ha moltíssima més vegetació, massa, doncs vam fer un inventari i vam poder identificar 62 espècies. O sigui que totes aquestes espècies, d'alguna manera o altra, després de l'incendi van ressorgir. Aquí n'hi ha molt de pi, hi ha sureres, hi ha arbós i també hi ha bruc, com hem vist abans, però moltes d'altres, d'acord? I realment, això és 7 anys després, ja veieu que hi ha molta vegetació, però al cap d'un any ja es va veure ja que hi havia, sobretot, cistus, salvifolius i montpeliensis, que van colonitzar molt i també va ser important per evitar erosió. Això és el que passa a casa nostra molt sovint. Vol dir això que els incendis no són un problema? Doncs no, sí, són un problema. I són un problema molt gran. Avui dia i de cara al futur tenim previsions molt, molt dolentes. Aquesta imatge, la més gran, és de Colomers, al Baix Empordà. D'acord? I aquestes flames, veieu els bombers, són immenses, són molt altes. Els bombers aquí no poden treballar. Estan fora d'extinció aquests grans incendis. I després he posat l'edat en vermell, fixeu-vos que diu novembre, d'acord? Novembre està fora del que seria habitualment, des de sempre, la campanya d'incendis. L'altre dia, el diumenge, segur que molts de vosaltres ho vau veure, va sortir el Marc Castellnou a la tele i va dir, és que ara la campanya d'incendis ja és tot l'any. Va dir això. I a l'altre costat tenim una imatge de Grècia, del 2018, si us en recordeu. Ja estem parlant de molts morts, de moltes víctimes, i evidentment que són un problema. Si no, potser no estaríem aquí xerrant dels incendis. Aquesta foto de Colomers és d'en Jordi Ribot. Com hem arribat fins aquí? Bé, doncs, aquest text que hi ha aquí el vaig trobar fa molt, no fa gaire, en una revista molt local de Capafonts, del massís de Prades, i potser per gent que veu el bosc ara i no va veure el bosc com era fa molts, molts anys, llegint això, jo crec que et queda la imatge de per què no hi havia grans incendis a determinats llocs. Per exemple, això és a Capafonts, a Prades.
És del CER del 2006, aquesta cita. La fotografia és de l'Arxiu de la Bisbal d'Empordà, d'acord? És una carbonera i l'he posat com a imatge, però no, la carbonera aquesta no és de Capafonts. El text, deixeu-me que us el llegeixi, diu: la fisonomia de Bosch és clarament un reflex de les activitats econòmiques, ja no només de l'economia, sinó de la manera de viure i dels combustibles que s'utilitzaven a cada casa fins a mitjans del segle XX. Molts cops, quan es parla d'incendis, es diu és que a mitjans de segle... No, no, la transformació és anterior als anys 50, d'acord? Del segle XX. A Capafonts, totes les cases del poble feien carboneres, totes les cases, per ús propi, però també per vendre aquest carbó. Es calcula que en feien més de 500 l'any. Es feien tantes que hi havia escassetat de fusta. I ja no només es feien d'alzina, sinó de castanyer, auró, avellaner i de qualsevol arbre o arbust, el bruc i arbust que hem vist abans. O sigui, es cremava tot. Era un fet que la llenya escassejava. A més, també es feien forns de calç que consumien molt combustible. Evidentment, la fisonomia dels boscos ha canviat moltíssim, això ho sabem, d'acord? Perquè en l'arribada d'electricitat al butano, doncs tot això es va acabar, per bé, evidentment, també per evolucionar, però és normal que aquests boscos doncs es deixessin d'explotar com s'explotaven. I aquest text, la veritat és que és sensacional per il·lustrar això. Bé, això és una fotografia que em va passar a l'amic, el Carles García Ramis, del Pirineu de Serais. El 1937 es va abandonar i 80 anys després, doncs, evidentment, està així. Bé, aquesta foto és 80 anys després del 37 i, evidentment, doncs, aquesta imatge segur que la reconeixeu a molts indrets. D'acord? El Pirineu, recordeu el Pirineu. El que passa és això. Aquí l'amic, el Lluís fa d'escala. Això és Gavarres, a les Gavarres, i és el que anomenem la continuïtat vertical i horitzontal del combustible. D'acord? Aquí, si hi ha un incendi, es pot moure tranquil·lament, tant horitzontal com vertical. És el que tenim encara a molts llocs. Un altre problema de per què hem arribat aquí, doncs el canvi climàtic, no? O sigui, el canvi global, augment de temperatura, precipitacions que acaben de manera irregular, estrès hídric per les plantes, i aleshores, doncs, és normal. Si recordeu aquella fotografia del Baix Empordà, l'incendi al novembre, doncs potser és un símptoma de que els períodes calents d'estiu arriben ja fins a dates molt entrades de la tardor. En aquest article d'aquí, que és del company en Peñuelas, de la gent que treballa a l'Autònoma, doncs ja no només el canvi global fa que la vegetació tingui un comportament diferent, sinó que al final el que pot passar és que canviïn la vegetació d'un lloc perquè ja no pugui viure per les circumstàncies ambientals que té, d'acord? I es puguin anar desplaçant, Vull dir que aquest article l'he posat perquè va de Catalunya, d'acord? O sigui que ja no és només l'estrès que poden tenir les plantes, sinó com es comportaran, d'acord? Genèticament, epigenèticament, morfològicament, fisiològicament i fenològicament poden canviar. Ara volia parlar una mica dels boscos i els sòls mediterranis. Molts de vosaltres sabeu que jo realment el que em dedico és els sòls, d'acord? I jo crec que és una cosa clau per entendre algunes coses que hem vist i que veurem ara. Aquí tenim una altra vegada una foto de les Gavarres, és la mateixa fotografia que abans, d'acord? I al costat tenim una fotografia de Llora, València, que ens va passar l'amic Joanet de València, i veieu com aquí al Mediterrani surt aquesta vegetació tan exuberant, d'acord? Que acaba sent un problema, també ho veurem, val? I en comparació amb altres llocs, aquí tenim aquesta explosió de les llavors, aquesta explosió de la vegetació,
I una de les raons l'hem de buscar en els nostres sòls, d'acord? Aquí he posat una gràfica molt senzilla del pH dels nostres sòls, d'acord? Que van, en aquest cas, que és de les Gavarres, doncs del 7 al 8... Ai, perdó, no, això és de Tivissa, perdó. De muntanyes de Tivissa, del 7, del 8... O sigui que tenim pHs de sòl, que és un factor molt important per entendre com els nutrients del sòl podran ser assimilats per les plantes que hi ha a sobre del sòl, d'acord? Doncs és un paràmetre molt important. I aquí tenim aquests pHs, d'acord? I això és molt important per veure quanta quantitat i de quina manera s'absorbiran els nutrients, per exemple, un cop hi hagi un incendi i la vegetació comenci a ressorgir. Aquesta imatge d'aquí és de Colorado, dels Estats Units. Jo vaig estar aquí el 2004, que és la fotografia que està a la meva esquerra, però això és un incendi que va haver-hi el 1978, el Hosel Fire a la Rocky Mountains. Jo, quan vaig veure això, i em van dir, la senyora que ens acompanyava a la sortida, ens va dir, no, això va cremar fa 30 anys. Ostres, 30 anys, i està aquest atac aquí encara, no? Tinc una companya que treballa a Colorado, la Débora, molt bona amiga, i el 2017 em va enviar la mateixa foto des del mateix lloc i em va dir, mira, Xavi, l'atac encara continua, 13 anys després que vas venir tu, d'acord? I, evidentment, en aquests llocs tenen un problema molt gran perquè aquesta revifalla de la vegetació que tenim a la Mediterrània, doncs, no és així, d'acord? I ells tenen greus problemes. Jo ja, aquella foto era el 2004, el 2005 vaig tenir l'oportunitat d'estar 3 mesos amb ells, treballant a Colorado. Per mi va ser una experiència, bueno, ja sabeu, viatjar és una experiència i et dona molt. I jo realment, a la meva tesi vaig fer erosió a les Gavarres, a Cadiretes, però jo, fins que no vaig arribar als Estats Units, no vaig dir, això és erosió, això és post-incendi, d'acord? Vam fer treball de camp. Veieu aquest vessant que hi ha aquí? Aquí està el John, aquí petitó, vull dir que és molt gran això. És el Buffalo Creek, aquest lloc es diu, i quan jo vaig estar aquí era 11 anys després del foc. Aquest incendi va tenir lloc el 96. Clar que tenen problemes d'erosió. Aquí estan, ells fan una... miren com aquest creek, aquest riu, diguéssim, que estava sec, era l'estiu, doncs es va omplint de sediments. Però aquests sediments els hi van als embassaments i tenen uns greus problemes de colmatació d'embassaments, se'ls hi contamina l'aigua i evidentment, tenen un greu problema. Perquè, així com jo a les Gavarres vaig veure pics d'erosió després de l'incendi el primer any, aquí és any i any i any i rere. I evidentment té que veure molt el sòl que tenen, la biodiversitat vegetal que tenen i les espècies que són molt poques i tarden moltíssim a sortir perquè no tenen el suficient aport com molts sòls mediterranis poden donar. També vaig tenir l'oportunitat de treballar, vaig estar un mes a Escòcia, va ser molt interessant perquè, evidentment, el tema incendis allà, en principi, no era tan greu, això fa 10 anys, jo vaig estar el 2010, i els companys d'allà em van dir, Xavi, tens que venir al camp, hi ha hagut un incendi de subsòl i porta cremant un mes i mig. Diu, s'han cremat 14 hectàrees. I jo vaig dir, 14 hectàrees, mare meva. Però clar, per ells era molt preocupant, era molt preocupant. I vam anar a fer treball de camp i, evidentment, és una altra cosa. Com era un incendi de subsòl, el que feia que era tota la matèria orgànica, de fet, és el que li diuen el pit, la torbera, es anava cremant. I, evidentment, els arbres no es moren per l'incendi. Els arbres es moren perquè cauen, es descalcen i cauen, d'acord? A la imatge veieu com tots els arbres
estan caiguts. Va ser molt, molt maco quan he estat preparant la presentació, perquè, clar, al posar aquesta imatge vaig anar a buscar l'article que vam fer per treballs de la Societat Catalana de Geografia, el volum 71-72, que era un número doble, dels incendis forestals, d'acord? Del 2011, que vaig dir, mare meva, com passa el temps, de la Núria, la Teresa i el Vladimir. I us he posat la taula de pH. Amb la Núria tenim una anècdota de que les mostres les vam analitzar aquí a Barcelona i quan vam analitzar el pH vam repetir, no, s'ha espatllat alguna cosa, pHs tan baixos, i evidentment no, el pHímetre anava molt bé, amb pHs de 3, d'acord? I mireu la conductivitat, que seria la quantitat, diguéssim, per dir-ho molt, molt lleugerament, la quantitat de nutrients que podria tenir aquest sòl, doncs són molt baixos, d'acord? Els sòls mediterranis, doncs tenim molts més nutrients, d'acord? I l'últim exemple, el 2019 vam tenir l'oportunitat d'anar amb el Quim, el company, i amb el Barrio Canal, els dos companys d'aquí del departament, a l'Equador, a la selva amazònica, Jesuní. Vam fer també treballs vam fer un perfil de sòl. Va ser una experiència molt maca perquè, evidentment, són sòls molt diferents dels que tenim al Mediterrani. I aquí, si veieu els pHs, també són pHs molt baixos. A mi em va agradar molt anar a Equador. Vam passar una setmana al mig de la selva en un lloc que està només acondicionat per investigadors, hi havia investigadors de tot el món, però jo me'n vaig anar amb una preocupació molt gran, perquè és exuberant, però parlant d'incendis, si aquest ecosistema, l'Amazonia, es crema, no passarà com el Mediterrani. Us puc assegurar que és un desastre. D'acord? És un desastre. I en part va perquè com són els sòls. Allà és anual. O sigui, tot el que el sòl mineralitza i genera de nutrients és absorbit per tota aquesta vegetació. O sigui que si hi ha un incendi, el sòl quedarà quasi inerte. Mireu les conductivitats d'aquí. 39, 16, 27, dels primers horitzons del sòl. Fins i tot Escòcia tenien valors de 100, 100 i pico. Aquí a la Mediterrània, 700. D'acord? O sigui que jo me'n vaig anar amb molta preocupació. I això va ser el juliol del 2019 i el 2020 és quan va haver-hi... mediàticament va sortir molt dels incendis de l'Amazonia, d'acord? I aquelles imatges de com es cremava, d'acord? I realment és un problema. Quins problemes més hi ha? Parlant aquí més també de casa nostra. Us volia parlar de dos noms que hem de conèixer. L'ecologia del foc, que va molt en relació amb això que deia ara, que és la relació del foc amb l'ambient en què té lloc. Evidentment, no tots els llocs tenen la mateixa relació amb el foc. Jo crec que amb els exemples que hem vist és així. Potser aquí a casa nostra tenim una relació molt més fluida amb el foc. I després està el règim d'incendis. He posat una cita, n'hi ha moltes, però aquesta d'aquí, del 2015, diu que el règim d'incendis es refereix a les característiques dels esdeveniments i és la freqüència, cada quan hi ha incendis, la intensitat, els sinistres, l'estacionalitat, recordeu allò de l'incendi del Baix Empordà al novembre, i la superfície afectada. D'acord? Doncs el règim d'incendis, si canvia, doncs tenim un problema també. Aquesta és la imatge que va sortir a l'agost del 2020, quan es va fer molt mediàtic dels incendis de l'Amazonia. Nosaltres que ja havíem vist imatges d'aquestes, això és una imatge, aquesta és de 72 hores, la pots trobar de 24 hores, d'acord? Setmanal, mensual. Són conats de foc, d'acord? O sigui, tot el planeta està cremant en un moment o altre. El que passa que, clar, veure aquestes taques, que veus que mig Àfrica està cremant, Brasil està cremant, Bolívia està cremant, doncs és molt esfereïdor, d'acord? Però bé, alguns llocs està cremant d'una manera que és, diguéssim, natural o benvinguda, i en molts llocs doncs no és benvinguda. Tornem en aquestes imatges
d'aquest rebrot que hi ha als boscos catalans, mediterranis, també. I tenim les imatges d'Òdena. Aquí a Òdena vam estar treballant des del 2015, que es va cremar últimament, però ja s'havia cremat el 86, amb aquests incendis que van estar al mateix Montserrat, al massís de Montserrat, d'acord? I aquesta és l'imatge de 30 anys després de l'incendi. Això no és bo. Això no és bo perquè veieu que aquests arbres que tenen màxim 30 anys són escanyolits, estan secs, estan per la competència d'aquests nutrients que dic que hi ha en el sol, però clar, si hi ha tanta vegetació, els nutrients, doncs els arbres s'han de barallar per ells, per l'aigua. I és un greu problema. I a les imatges de baix, que són aquestes que m'ha passat el company en Joanet de València, doncs tenim la mateixa situació. I aquí, doncs, creiem que el que cal és gestió, que s'està fent. Una cosa molt interessant, i amb tot això que està passant de la pandèmia, és el fet homogeni i heterogeni. Aquests paisatges que he posat aquí, la imatge més gran, que també és de Colorado, clar, veus aquests boscos amb aquests crics, amb aquests torrents, i realment és fantàstic, és fantàstic. Però aquí la biodiversitat és molt baixa. Quasi tot són ponderosa pines i Douglas fir, que diuen. I clar, quan es crema, doncs costa molt que torni a reviure això. Per això tenen tants problemes d'erosió. I al costat són imatges de Portugal, són imatges que vaig fer jo en un congrés també a Portugal, a prop de Coimbra, dels eucaliptus. Clar, tots aquests paisatges són molt homogenis. I quan cremen, doncs cremen, no tenen fi, d'acord? I això és el que pot passar, i de fet ja passa, a zones boreals, al nord d'Europa, al Canadà, a Sibèria, ho hem vist també, que amb coses afegides, que tenen també focs de subsol, que poden estar setmanes i setmanes cremant. O sigui que tenen greus problemes. I les previsions, això que dèiem del futur, doncs va una miqueta per aquí. La imatge aquesta dels eucaliptus cremats, i sabem que passa també a Galícia, bé, tota la França, si viatgeu des del País Basc fins a Galícia, hi ha molts eucaliptus. Amb aquest pendent, doncs imagineu-vos l'erosió que també hi ha. D'acord? I el que hauríem de tendir, si es pot, és a paisatges heterogenis. No he posat la foto perquè no l'he trobat, la meva. Jo vaig estar a Portugal a finals del segle passat, amb dues estades de 15 dies, treballant amb sureres, amb suros, i sabeu que allà vaig estar a Évora, a l'Alentejo, impactant les sureres que tenen allà, i em van portar un dia al laboratori i feien sureres in vitro. Clar, a mi em va impactar molt, no tenia ni idea que es podia fer això. Després s'ha sabut que en molts conreus es fan in vitro. I el senyor que m'ho va ensenyar no estava encarregat amb el projecte in vitro, l'Alfredo Ferreira, i em va dir, què et sembla això? Dic, una passada, em sembla, vamos, fantàstic. Diu, doncs molt malament, perquè aquestes sureres totes seran iguals. I si arriba una plaga, arriba un bitxo, anirà de surera en surera sense fi. El que ens interessa és tenir coses diferents en els paisatges per evitar el cop, perquè no es propagui. I em va quedar molt clar aquesta idea. Segurament qui es dedica a fer coses in vitro també deuen trobar que poden fer moltes coses positives. No ho dic que no. Però era la idea d'aquesta cosa homogènia que no té fi. Bé, un problema gran, les urbanitzacions. Mireu, jo aquí ho he posat. Són un dels pitjors invents del segle XX. I, evidentment, té molt difícil solució. És el que en anglès es diu la Wildland Urban Interface. Els bombers ens ho expliquen. Amb aquesta imatge que es veu tota l'urbanització, està ple de culs de sac. Si hi ha aquí un incendi, els bombers han d'anar a buscar a la gent, evidentment. Després, salvar les cases. I per últim, ja dedicar-se una mica doncs, a intentar salvar el bosc. Però clar, han de salvar jardins, que estan plens de pins. Els hi costa molt fer extinció. Són trampes. Són realment trampes. D'acord? I és una cosa que va contra tot el que nosaltres com a geògrafs
podem pensar d'un bon planejament urbà. La imatge aquesta és de Gavarres i veieu el desastre. Ho sento si algú viu alguna urbanització, té la casa, però és un problema. Aquí tenim tres imatges de Tarragona, Califòrnia, amb aquest senyor tan famós, el Gerard Ballers, el 2018 se li va cremar la casa. Això és a Nuevo México. I fixeu-vos en aquesta imatge que em va passar a l'amic Greg Allen de Nuevo México. A part que és efecte dominó casa a casa, fins la casa on jo vaig estar, que no es va cremar perquè són forestals i sabien el que podia passar. Però fixeu-vos que el que s'ha cremat són les cases i el bosc del costat, no? Almenys gran part d'ell, no? D'acord? Sí que tenim un greu problema. Tenim un article molt recent de les nostres companyes, de l'Anna Badia, la Montserrat Pallarès, la Natàlia Villadeperes i la Meritxell Gisbert. Jo us el recomano perquè parla d'això a Catalunya, a casa nostra, i és un tema molt complex. Ja us he dit abans que us parlaria de moltes coses i podem aprofundir si volem, en cada un dels temes. Però elles, en resumim molt, diuen això, que clar, hi ha moltes tipologies diferents de zones d'interfàs urbana forestal. I elles divideixen en la metropolitana, l'agroforestal i l'agrosilvopastoral, d'acord? En entorns de muntanya. O sigui que és un tema molt complex i de difícil solució. Però hem de conèixer-lo. Segur que heu sentit parlar dels megaincendis, dels focs de sisena generació, d'acord? El company, el cap dels Graf, el Marc Castellnou, que és qui m'ha passat aquesta fotografia, perquè és una fotografia també d'aquí a casa nostra, del poble de Montornès, de l'agost del 2016, dels bombers Graf. Doncs, ara quan parlem d'incendis, sempre diem, jo sempre he dit, un gran incendi forestal, no? Perquè són els perillosos, els que afecten a la gent, els que són destructius, els que són molt difícils d'extingir per part dels cossos d'extinció dels bombers, d'acord? Però ara es fa molt servir la paraula mega incendi, per exemple, d'acord? I bé, tot té el seu matís, no? Per exemple, el Marc ens ho diu, i a més ell els combat en directe, doncs que són incendis normals, però els seus comportaments són extrems, d'acord? I poden fer el que està a la imatge, aquest pirocúmulus, d'acord? Que poden fer que l'atmosfera de tot l'ambient de foc canviï, d'acord? Aleshores, les velocitats de propagació són elevadíssimes, les flames molt grans, es generen nous focus d'incendi i això és terrible. Evidentment, això va lligat a les imatges que hem vist abans, d'aquestes imatges d'Òdena, aquestes imatges de València, de Llora, del company que ens ha passat, de tot el combustible que ja hi pot arribar a generar aquests mega incendis. Però bé, som geògrafs, som investigadors, i hi ha molta gent d'altres disciplines, evidentment, enginyers, bombers, ambientòlegs, biòlegs, de tot, treballant, i hem de buscar solucions, hem de buscar eines. I nosaltres creiem en la gestió forestal. I creiem, també des del principi de segles, quan es van començar a fer els plans tècnics de gestió i millora forestal. Aquí tenim dues imatges de les Gavarres, de la propietat de Mas Bassès, Riera de Barnegà, i tenim el bosc de suros, d'acord? On el que es fa és tallar el bruc i l'arbós sobretot, d'acord? I després també un bosc de la mateixa propietat de pinedes, d'acord? Per aprofitar el pi. Això, a més, el que evita, a part de buscar-li un rendiment en els nostres boscos, el suro, la fusta del pi, és, doncs, evitar aquests grans incendis. Sobre això també en podríem parlar moltíssim.
Estem immersos en la llei forestal catalana ara mateix, que va del 2014 al 2024. D'acord? Ja sabeu que les lleis es fan, però molts cops doncs, no es pot arribar a tot, sobretot sempre per manca de diners, per l'economia. D'acord? Però la llei està tot això, està escrit. Vull dir que no som legals, no estem dintre la llei i la llei vol ajudar el propietari forestal, buscar els usos socials del bosc, canviar la percepció del bosc que tenim i de la gestió forestal de tota la societat, d'acord? Potenciar les funcions socioeconòmiques i ambientals dels boscos, parlar dels incendis forestals, de com evitar aquest risc, d'acord? I també contempla el canvi climàtic, val? Afavorir la recuperació dels boscos afectats, ja no només per incendis, sinó per ventades, nevades, que evidentment són conseqüència també d'un canvi, d'acord? I, evidentment, des del punt de vista hidrològic i també com el embornal de carboni, com la manera que els nostres boscos poden captar, guardar aquest carboni. Parlant abans de la cosa homogènia, heterogènia, una eina és fer nosaltres i intentar preservar el que són els mosaics. Aquí el company, el Marc Castellnou, parla sobre l'incendi de la Torre de l'Espanyol, d'acord, de fa 2 anys, i ell diu, els camps de cultiu van evitar que l'incendi de la Torre de l'Espanyol fos 10 vegades més gran, d'acord? Si veieu la imatge de l'incendi, veieu que hi ha molts llocs que es van cremar que no eren boscos, sinó que eren camps de conreu. I ell, en una entrevista, diu, el foc de la Torre de l'Espanyol hauria pogut convertir-se en un dels pitjors malsons dels cossos d'extinció i afectar una zona de gairebé 90.000 hectàrees. Diu que a la Ribera d'Ebre hi ha un megaincendi possible que començaria a la zona del Madrid-Ribarroja i amb el mestral creuaria tot el de la comarca, el Priorat, i es podia plantar al massís de Prades. Això només per parlar del sud de Catalunya. Però hi ha també previsions a Pirineus. D'acord? O sigui que el mosaic, perquè estem dintre de l'apartat d'eines, solucions, el mosaic, com aquest exemple, ens pot ajudar. Això també és aquesta imatge d'on s'està fent gestió forestal, aquí a les Gavarres. I aquests camps de conreu d'aquí, de fet, d'aquesta propietat, no s'estan explotant per res. Es manté el mosaic, d'acord? Sí que es fa farratge per uns cavalls que hi ha 11 cavalls a la masia que veieu aquí, que es diu Mas Bassets, d'acord? Però diguéssim que el propietari fa per conservar aquest mosaic. A més, es pot veure, ho veureu molt petit, clar, però són els boscos que abans ho ens ha ensenyat que estaven gestionats de sureres, d'acord? Són mosaics, si voleu, artificials, d'acord? Perquè són camps de conreu que ja no fan el servei del camp de conreu que tenim en ment, d'acord? Però diguéssim que és aquest mosaic. Les cremes prescrites, si hagués dit això fa 20 anys, igual molta gent s'hagués posat les mans al cap, però jo crec que ara ja aquí a Catalunya està molt més que assumit del que dèiem abans al principi de tot, del que el foc no té per què ser el nostre enemic, sinó que és una eina, d'acord? I aquí a Catalunya ja fa molt de temps que s'estan fent cremes prescrites. De fet, el cos de bombers no en fa més, parlant amb ells. Jo a vegades els he dit, Edgar, sisplau, que pots venir a cremar això? No tinc temps, no puc, no... Bé, perquè moltes de les cremes, que també estan contemplades dintre la llei forestal catalana, estan redactades amb els plans tècnics de gestió dels boscos, però molts cops no es poden executar per falta de temps i per falta també de diners. D'acord? Això és el Montgrí. Una cosa molt important i que estan fent en la imatge que us he ensenyat d'Òdena, l'agenda de la Diputació de Barcelona, han tingut un projecte Life, es diu Life Montserrat, molt important, d'acord?
Us recomano que entreu a la pàgina web i mireu tot el que s'ha fet i el que s'està fent, que és molt, i dintre hi havia els silvopastorets. Gran invent. Ara hem descobert que és bo entrar als ramats al bosc, no? Hem descobert la sopa d'all. Bé, doncs sí, ens hem de tornar a repensar les coses i veure coses que es feien abans i que ara hem trobat que són positives, d'acord? Una cosa molt interessant d'aquest projecte, que és el que jo més conec directament, perquè és una zona on vam fer la tesi, el Marcos Francos va fer la tesi des del 2015 al 2019, és em costa molt dir la paraula, associacionisme, les associacions, que és una cosa també que aquí a Catalunya hi ha molta tradició. Sabem que un gran percentatge de tot el territori català és privat, d'acord? Les propietats són petites i molts propietaris no poden assumir la gestió. Doncs una cosa que es va fer aquí, però que veieu al mapa de Catalunya, totes les associacions que hi ha, i potser n'hi ha alguna més avui dia, d'acord? Les podeu trobar a Boscat, Boscat, poseu Boscat i els trobareu, doncs és... Si ens reunim els propietaris, d'acord, no caldrà que fem molts plans tècnics de gestió forestal, sinó que potser amb un podem fer que tota aquella àrea pugui ser gestionada, d'acord? I és una cosa molt important. Jo, quan he anat a les xerrades i veig el que fan, és molt positiu. I veus que aquí a casa nostra, amb aquests temes, estem molt avançats comparats amb altres llocs que venen aquí a veure com es fa. Aquí teniu les cabres. Aquestes cabres, quan vam anar aquí, res, portaven 15 dies aquí a casa nostra. Són cabres extremenyes. Ara no me'n recordo el nom de la raça. I veieu que aquí tenim dues fotos. Una, on estan les cabres, és aquest incendi d'Òdena, que li diem d'Òdena perquè va començar a Òdena. I què s'està intentant? Doncs que aquests animals ajudin a gestionar aquest bosc des d'un bon principi, d'acord? Que potser el que era bosc abans de l'incendi, amb l'incendi, l'oportunitat, tenir l'oportunitat, perquè això ara sigui una altra cosa, siguin pastures, que no tornin a sortir tants arbres, d'acord? O sigui, repensar el paisatge. I intentar que nous pastors, d'acord, que han de fer el curs a l'escola de pastors, doncs puguin tenir un modus de vida i que aquesta gent pugui viure al territori i que no s'abandoni tant. I a la imatge aquesta de les cremes, veieu, són recuperació d'antigues terrasses, d'acord, que veiem aquí els murs de pedra, doncs també recuperar aquestes antigues terrasses per pastures, d'acord? No podem fer passar aquest bestiar si abans no els hi facilitem una miqueta també la feina. La cooperació entre tots nosaltres. Aquesta fotografia, que va ser les cremes aquestes de les terrasses, doncs vam anar els membres del GRAM, nosaltres, i aquí està la Leire Miñambres, que és la cap del projecte LIFE de la Diputació de Barcelona, d'acord? I tenim el bomber, la Sierra Larrañaga, d'acord? I això és molt important, els estudis interdisciplinars, col·laborar entre nosaltres, creure'ns el que fem uns i fem els altres, d'acord? I jo estic molt content amb aquesta relació que establim amb tots ells, d'acord? Parlant d'allò que dèiem abans, dels serveis que els boscos ens poden donar, també us recomano que veieu el blog del CREAF, d'acord? On parlen d'aquestes funcions ecològiques, dels terrenys forestals, tot el que ens poden donar, d'acord? I dels serveis ecosistèmics, d'això que se'n parla avui també, Ada, de tot el que ens pot donar, perquè tenim la imatge que el bosc serveix només per passejar, i sí, però pot servir per moltes altres coses, d'acord? I amb aquest blog del CREAF, doncs podeu veure, buscar el vostre municipi i veure quins serveis ecosistèmics teniu. Us recomano el blog CREAF del .cat. No sé,
Després està molt bé parlar amb tothom. La participació dels actors socials. Això és un projecte que vam fer amb la companya, amb la Roser Rodríguez, que de fet va ser el seu treball de fi de màster, i vam voler saber què opinava la gent que viu i treballa, en aquest cas, a les Gavarres. Això era una acció integrada en Portugal, d'acord, que treballàvem amb els dos llocs, i aquí tenim doncs, l'administrador, el caçador, el pagès, el neorural, d'acord? El buscataire, el propietari, l'investigador. Què en pensen de les Gavarres, en aquest cas, dels boscos de les Gavarres, del seu present i el seu futur, mirant el passat, d'acord? O sigui, també és molt interessant tot això que fem els geògrafs de la participació social i l'educació ambiental, d'acord? Aquí també vam tenir un projecte i ja des dels nens, però jo crec que l'educació ambiental ha d'anar a tots nivells, a totes edats, d'acord? I als col·legis, doncs, fomentar aquí, per exemple, en aquest projecte venien escoles verdes d'allà dels entorns de les Gavarres i es notava molt la conscienciació que tenien els nens i nenes i amb la bona acollida quan se'ls expliquen temes ambientals al camp. Bé, buscant tot, ja estic acabant, per quan vam fer aquesta xerrada, doncs clar, en el mateix número dels incendis del 71-72 que vam editar amb la revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia, que podeu trobar excepcionals, excel·lents articles, d'acord? Doncs en aquell volum vam presentar la Fundació Pau Costa i estem al 10è aniversari, d'acord? I en aquell moment, si tot això està en PDF per internet, a la revista Treball, si veieu, fèiem la presentació, vam convidar a gent a fer xerrades i tal, i realment ara hem fet 10 anys, jo també estic involucrat a la Fundació Pau Costa, soc fundador i patró, i la filosofia de la Fundació, podeu entrar a la pàgina web, teniu moltíssima informació, és també això. Tant se val d'on venim, si venim d'una disciplina, d'una altra, si un té estudis, l'altre no en té, però de que tothom pugui participar, d'acord? I ajudar a qui tingui idees, a qui tingui projectes, doncs de col·laborar amb tothom. O sigui, recolzar la trobada entre investigadors, els bombers, la societat. O sigui que per molts anys a la Fundació. Ho recomano també perquè es pot baixar per internet. Aquí es parlarà de les generacions d'incendis, també. Està editat per bombers, també amb un projecte europeu que es deia Fire Paradox, d'acord? Tots els companys. Es diu la prevenció dels grans incendis forestals adaptada a l'incendi tipus. Si poseu això a Google, us sortirà, us els podeu descarregar, està en català, en castellà, en anglès, d'acord? I us el recomano. És un llibre que, pots aprendre moltíssim, moltíssim. Conclusions. Molt ràpid. El que crec i el que m'agradaria, de veritat, doncs, fer-vos arribar. El foc no és l'enemic, jo crec que això ho hem pogut veure. El foc zero o fire suppression ha estat un error aquí i arreu i no és viable, és impossible. El problema són els grans incendis forestals, d'acord? Els que s'escapen de capacitat d'extinció sí que són un problema. Després d'anys de no gestió, els llocs cremats poden ser una oportunitat per tornar a començar nous usos. Ja sé que això és molt difícil. Després d'un incendi, ves-li tu a dir un propietari, tranquil, tranquil, que tot anirà bé. Doncs no, és molt dur, però se l'ha d'ajudar amb aquest propietari també, d'acord? I la idea de, per exemple, el Life Montserrat, el que s'està fent en tons de Montserrat, que és el que jo més conec, doncs és un molt bon exemple
d'acord? Però no urbanitzar, sisplau, no urbanitzar. La gestió, no tan sols forestal, de tot el territori és bàsica. I aquí estem els geògrafs. Hi ha que invertir en recerca a tot nivell. Jo crec que amb això estem tots d'acord. Promoure consum de proximitat. Foc zero, no. Quilòmetre zero, sí. Establir més contactes entre administradors, operatius i recerca dona resultat. És una bona solució, parlar entre tots nosaltres. I educar ambientalment. I com deia abans, no només els infants, sinó també els adults. Bé, per acabar, avui he donat la casualitat de que estem celebrant el Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència i m'he recordat de totes les companyes i bé, he posat aquí unes fotografies perquè, evidentment, ens han ajudat molt. Agraïments, els projectes, sabeu que els investigadors necessitem finançament, els col·legues i a la societat, per suposat, per convidar-me i poder fer aquesta xerrada. Moltes gràcies. Molt bé, Xavi, moltes gràcies per la presentació. Una presentació molt interessant i amb moltíssima informació i molts conceptes molt interessants. La veritat és que t'agraïm molt que hagis pogut venir a fer-nos aquesta xerrada i aquesta difusió tan interessant. Moltes gràcies. Encara tenim força de temps, o tenim una estona com a mínim, per veure si entre els assistents hi ha algunes preguntes. Així que si els que esteu dins la sessió de Zoom voleu fer alguna pregunta, podeu fer servir el micro o, si no, podeu fer-ho pel xat, com vulgueu, com us trobeu més còmodes. Mentrestant, per YouTube sí que he vist que hi ha un parell o tres de preguntes d'alguns usuaris que han anat preguntant a mesura que anaves fent la xerrada i bueno, te les faig saber, te les transmeto a veure què pots respondre sobre aquestes qüestions. En Pepe Guardiola ens pregunta per què consideres que la pirojardineria no és un fet obligatori per al propietari en zones d'interfàs urbano-forestal? No sé en quin moment, bueno, quan parlava de la fase urbano-forestal, no, suposo. Sí, deu estar més així. Hòstia, no entenc molt bé la pregunta, Sí, està redactada així. Jo entenc, clar, és interpretat. No sé si en Pepe ens està sentint i pot esmenar una mica la qüestió. Jo entenc que es tracta de zones de jardineria de les urbanitzacions. No sé si ja fa referència a que aquestes urbanitzacions que estan en aquesta zona interval, en aquest interfàs urbano-forestal, no tinguin uns jardins adequats. Bé, home, no sé si va perquè la pregunta, evidentment... No ho sé, jo tampoc. Aquestes cases, si estan al mig del bosc, moltes tenen jardí i, evidentment, tenen arbres, tenen pins, fins i tot dintre. Tenim moltes imatges. Aquí a Catalunya està ple d'urbanitzacions i, evidentment, el que seria recomanable que ho tinguessin endreçat. No sé si he dit el contrari, no? però evidentment, és una continuïtat. Justament el que preguntes per què no és obligatori. Per què no és obligatori que facin aquesta? No em conec, tota la llei d'urbanitzacions i tal. Mira, estem fent un TFG amb un alumne, i amb l'Arnau, i segurament serà un tema interessant de fer. Tot just l'hem començat ara. Però, evidentment, hauria de ser obligatori. Estic amb el company. Molt bé. Bueno, és un suggeriment que ens han fet. I després tenim un parell de comentaris, de preguntes també. En aquest cas, Emanuele Cabriolo, que s'ha presentat ell mateix com un bomber forestal de Sardenya, i ens pregunta si... Ho escriu en castellà, així que t'ho transmeto igual. Sí. Si manejen el fuego preventivo para reducir el peligro de incendios en los bosques y controlar la masa vegetal caída y muerta. Sí, bé. Això és una pregunta per bombers, Però, sí, sí. Però sí, jo li podem dir que sí, que evidentment es fa. Els objectius de les cremes prescrites, es diu prescrites perquè estan sota unes condicions d'humitat, de temperatura, de vent molt,
molt ideals per assolir els objectius, i un dels objectius més importants, n'hi ha molts, però un dels objectius més importants és reduir aquesta càrrega de combustible que diu el company que ha fet la pregunta. Sí, sí que es fan, sí, sí, sí. Hi ha molta cosa escrita, El Graf té moltes publicacions i ara, a més, un company de Lleida, en Domingo Molina, han tret una revista també sobre incendis. Em sembla que s'ha publicat només un número, tot just ha començat ara, i allà també es pot trobar molta informació. Ara no em recordo, es deu d'incendis, ho sento, però no em recordo el nom de la revista, però ho fan des de la Universitat de Lleida. Molt bé. A més, Emanuele també pregunta en un altre moment si s'inclouen els, diu, contrafuegos per apagar los incendios complicados. Sí. Sí, es fan contrafocs amb foc, amb crema prescrita, s'utilitzen a tots els incendis. Sí, perquè per tallar-los, sí. Cremar d'una manera controlada abans que es cremi d'una manera descontrolada. Sí, sí. En Joan Puig ens pregunta... Ja dic, són preguntes per bombers, Bueno, sí, però... ell mateix s'ha presentat com bomber forestal, sí, sí. Sí, sí. A veure, aquí tenim alguna altra. Joan Puig, per exemple, ens pregunta com es podria fer més divulgació per ser més eficaços. Home, doncs això que estem fent ara, a través de la Fundació també fem moltes coses. Jo trobo que... Mireu, encara que... Això ho hem parlat moltes vegades. Jo no sé quanta gent ara està escoltant i quina és la recepció que pot haver-hi. Però és igual, encara que siguin dues persones, tres persones, dir el missatge, enviar el missatge. Jo crec que a televisió, ara, per exemple, han sortit bastantes notícies. Hi ha hagut 2-30 minuts sobre el canvi global. També han sortit altres temes, no? Que van relacionats amb el Glòria, per exemple, que la societat també s'hi ha bolcat totalment amb el fantàstic monogràfic. Vull dir que, i a més, totes aquestes publicacions són en obert, tothom se les pot baixar, tothom se les pot llegir, però si intentem fer el màxim de difusió, jo crec que a tot nivell, però sí, és difícil arribar, hi ha molta gent, que evidentment, però bé, es fa el que es pot, Joan. Sí. A veure, n'hi ha alguna més, Anna Tart, per exemple, ens pregunta si consideres que les suredes gestionades són boscos que poden ajudar a la prevenció d'incendis i si necessiten sòls molt rics. Mira, al final, no és que la vegetació necessiti un sòl molt ric. El que necessita cada vegetació és el seu sòl. I, per exemple, les suredes viuen molt bé les gavarres perquè són granits, és un sòl tirant a àcid, i allà és on viuen, doncs molt bé, com Extremadura, l'Alentejo, que he dit abans, d'acord? I és el seu lloc on viuen bé. I, evidentment, les suredes gestionades poden evitar incendis perquè s'elimina aquesta continuïtat horitzontal, d'acord? I no només això, que al no tenir competència, les suredes són més grans, tenen més força, l'escorça és més gruixuda i, en cas d'incendi, podrà afrontar-ho millor a l'impacte foc. Totalment. Molt bé. Mira, tant pel... Mira, l'Anna Badia m'està dient, la revista que referia el Xavi, revista Incendios y Riesgos Naturales. Gràcies, Anna. Sí, Pepe Guardiola pel xat del YouTube també ha dit el mateix. Sí, també ho ha comentat. Sí, sí. Sí? Vale, un moment. El Marc té una pregunta. Molt bé, gràcies, Xavi, per la presentació. Feia temps que no ens veiem. Escolta, veig que estàs igual de guapo. Escolta, ens has donat la possibilitat de viatjar ara que no tenim aquesta opció i, en fi, ja veig que desconeixia que havies fet també treball a la zona d'Escòcia i, en fi, molt, molt, molt interessant, no? Vull dir, aquests problemes que hi ha amb els boscos boreals, també a Groenlàndia, han tingut problemes amb zones polars, també està havent-hi problemes. A Alaska han tingut també molts incendis últimament. I només una qüestió, has posat l'èmfasi en el tema del canvi climàtic, no? I jo sovint penso que un dia el canvi climàtic me'l trobaré quan vagi al lavabo,
perquè em serveix per parlar de tot i és un concepte més de màrqueting, no? Vull dir que al final ha arribat a la societat, si surts a Plaça Catalunya i preguntes què és el canvi climàtic, doncs tothom més o menys sap què és, però, en fi, no, suposo que no és ben bé el que la gent pensa que és. I comentaves que amb el canvi climàtic pot haver-hi més incendis i tal. I jo em pregunto fins a quin punt és això, el canvi climàtic, no? Perquè si mires les dades, doncs, a nivell de Catalunya la temperatura ha augmentat aproximadament un grau, des d'aquesta que comentaves jo fa 80 anys, i les precipitacions tampoc han augmentat ni no es mostra gaires tendències. I bé, la meva pregunta és, no hauríem de posar més èmfasi en els usos del sol? En el canvi en els usos del sol, en comptes que en el clima? Sí, sí. Jo, de fet, Marc, no estic d'acord amb tu, eh? Vull dir, jo no em dedico a fer anàlisis de dades climàtiques. Entenc que el terme canvi climàtic és com... Què passa? Canvi climàtic? Clar, i és com un comodín, no? Però jo sí que hi crec que el tema usos, com tu dius, jo crec que n'he fet bastanta èmfasi a la presentació, és important. Sí. El que passa que també hi ha publicacions, hi ha companys que sí que veuen un canvi, i en terme incendis, el que sí que hem comprovat és una... Tenim una publicació que ha de sortir també ara a la revista Treballs, de que sí que es veu una desestacionalització. Possiblement sí que les tardors són més càlides ara. No només a Catalunya, sinó a tota la península. Hi ha més incendis ara fora de l'època d'estiu. Ara, jo, amb dades meves... No t'ho puc dir, perquè no ho tinc. Em regeixo per el que he pogut llegir i el que hem comentat els companys al camp i tal. No? Vull dir, i en relació al que deies tu el que tu et dediques, no? de zones més pues, totalment extremes, no? Del nord, del sud del planeta i tal, doncs segurament que sí, que veureu més incendis i... Bueno, l'altre dia que vas parlar del desgel, no? del permafrost i tot això, doncs, evidentment, sortirà vegetació. Suposo que tindrà l'opció la vegetació de colonitzar llocs. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Xavi. Una pregunta més que ens arriba pel xat d'en Josep Serra. Ens comenta si, altra vegada en aquest tema de les urbanitzacions, si les plantes semblants a xiprers, que ell en diu arizòniques, són un perill en les urbanitzacions. I tant, sí. Ui, bueno, el Josep. Sí, sí. Per Facebook, per les xarxes, hi ha una cadena de comentaris sobre si els xipresos eviten els incendis o no. No us podeu imaginar. És una bogeria, o sigui, i tal. A veure, els xiprers crema com qualsevol altra vegetació pot cremar, d'acord? I jo vaig veure a l'incendi aquest del Baix Empordà, tots els xiprers que hi havia al costat del poble van cremar. O sigui que allò, podeu trobar coses escrites, pseudociència, suposo, no ho sé, de que... Els xiprers fan de barrera dels incendis. Jo et puc assegurar que si tens un gran incendi com el que us he ensenyat, els xiprers els devora. Vull dir, el foc devora els xiprers. Però sí que és veritat que per internet podeu trobar gent que recolza els xiprers com a planta ignífuga, quasi bé. Molt bé, gràcies. T'ho agraeixen, totes les respostes pel xat del YouTube. Ara mateix no en tenim cap més. No sé si algú més dels que estan presents volen fer alguna pregunta més, algun comentari addicional. Bé, em permets un comentari addicional, dos? I tant. Bé, en primer lloc, donar-te les gràcies, Xavier, perquè ha estat molt, molt amena
Llavors, el meu comentari és perquè justament tinc uns papers, tenia uns papers aquí per una cosa, i quan has parlat de les carboneres, esclar, i el foc dolent, a veure, el foc, primer, incendis al camp gairebé no n'hi havia. Els incendis al camp aquí a Catalunya comencen a ser importants i notables per allà el 1973, 70 i pico, és quan comencen els primers focs importants, diguem, al camp. I, per tant, va lligat a la despoblació del camp, a l'abandonament de conreus i al desaprofitament del bosc. I ha citat les carboneres. Les carboneres han estat molt importants a tot Catalunya, especialment a les àrees on no hi havia carbó. No hi havia carbó de pedra, ni passaven ferrocarrils a prop, perquè quan passaven les màquines de tren amb carbó, fins i tot hi havia gent que resseguia les vies amb els temps de penúria per agafar trossos de carbó i aprofitar. És una cosa molt interessant, independentment de l'estrapèrbol que feien els ferroviaris, que anaven, quan anaven a treballar, tot i portar aquelles cistelles grosses amb el menjar, anaven poc carregats, i quan tornaven a casa seva al vespre, anaven corbats del carbó que alguns d'ells havien confiscat per revendre, vull dir, perquè havia estat també una activitat mig d'entre l'estrapèrbol, el contraban i la misèria que hi havia al país. Però això és una activitat, però el foc en donava moltes més. I jo tinc les fitxes que tenia per una altra cosa aquí al costat, fan referència als forns de calç. O sigui, els forns de calç eren importantíssims. Només a les Gavarres, a Forallac, al terme de Fonteta, Sant Climent de Peralta, hi havia 20 forns de calç. Un forn de calç, per exemple, un que tinc bastantes dades, que és un conjunt de 3 forns, 2 de grans i un de petit, per fer funcionar aquests forns, tenien l'empresa 6 cavalls i 4 carros, i per fer una cuita en els forns necessitaven 500 càrregues de llenya. 500 càrregues. I es anava a una cuita cada 3-4 dies una cuita. A vegades feien una per setmana. Però això és impressionant. I de 100 tonelades, 100 tones de pedra calcària, en sortia la meitat que era calç. I tot el que suposava de treballar. Partir la pedra, fer... Així, impressionant. Però, a més, el bosc, ja hem dit, els forns de pa. Els forns de pa també feien servir els feixos de llenya, i, per tant, les feixines és el que servia. Però el bosc, i viure al bosc, hi havia els pagaires, que era una de les coses del bosc més atrotinades que hi havia. Gent que vivia al bosc per fer-ho la reina del pi i vendre-ho com a pega i també per aplicacions curatives. I els forns de calç han estat importants a Catalunya perquè els forns de calç funcionen més o menys fins per allà al 1950 i una mica més. I una mica més perquè el ciment és una activitat pròpiament del segle XX, de les urbanitzacions, però després de la guerra encara molts forns de calç en feien. Per tant, és clar, incendis al camp no n'hi havia. El foc dolent on es donava? A la ciutat. El foc dolent era la ciutat i el foc era dolent per, sobretot, la ciutat, les fàbriques cotoneres. El cotó era molt inflamable i, per tant, hi havia molts incendis i un recorregut de l'incendi de fàbriques és molt interessant. És el que va portar a muntar els cossos de bomberes. El de Barcelona és de mitjans del segle XIX, és Rovira i Trias qui organitza el cos de bombers de Barcelona, l'arquitecte. Abans, per apagar un foc, actuava la tropa, i la tropa era tan bèstia que havien intentat a Barcelona desfer algun foc amb peça d'artilleria, o sigui, a base d'enderrocar, o sigui, una cosa terrible. O sigui, això és interessant. I llavors el foc ha estat dolent gràcies a l'Eglésia Catòlica i a l'infern. I el foc ha estat dolent perquè a la que un feia un pecat mortal podia anar a l'infern i allà clamava eternament. Que poca broma, eh? O sigui que, doncs més, m'ha agradat molt la teva xerrada, que ha estat amena. Moltes gràcies. Això és a part. Moltes gràcies, Josep. Sí, sí. I estic d'acord, totalment amb tot el que dius. I ara en Rufí, el company, ens recorda això dels grans incendis, que són de més de 500 hectàrees, i ell diu això, que les temperatures mitjanes sí que han augmentat. Amb els registres de les dades del Ministeri,
el primer gran incendi, tal com diu el Rufí, més de 500 hectàrees, és del 1975, segons les dades del Ministeri. No vol dir que potser n'hi hagués alguna, però com dades enregistrades, el primer gran incendi a Espanya és del 75. Aprofitant que hi ha un impàs, puc fer un petit comentari? Sí, home. I tant. Doncs, estic molt content, Xavi, Pep, Anna, tota la gent que ens coneixem de batalles d'incendis forestals, de tenir aquest espai de trobada. Moltes gràcies, Xavi, per aquesta visió panoràmica que ens has donat. Moltes gràcies. Jo també encara em queda el cuc del geògraf professional i no puc deixar de pensar que ens queden... Perdoneu, ara estem intentant engegar la càmera, però sembla que no puc fer-ho jo. Bé. El cas és que penso que tenim dos grans assignatures pendents en aquests moments. Primer, reformar una legislació sobre forestal, que és de l'any 78, i que, com molt bé dius, si el primer gran incendi és del 75, aquesta llei es va fer després del gran incendi de Montserrat i encara tenia com a gran obsessió a darrere el paradigma del conservacionisme, no? Hem de salvar cada un dels nostres arbres perquè són elements fonamentals del nostre medi natural. Avui dia les coses han canviat. Aquest paradigma, després de conèixer que el foc és un element constitutiu de l'ecosistema forestal, afortunadament està superat. Però, en canvi, no tenim una legislació que ha incorporat la necessitat de la gestió forestal com una necessitat del conjunt de la societat. I, per tant, aquells que són dipositaris de la feina de la gestió forestal, que en el nostre país són els propietaris forestals, que tenen la gran majoria dels boscos en les seves mans, ells no perceben els ingressos necessaris per fer una tasca que és necessària per tota la societat. I només recordar que justament pels avenços que han fet els nostres col·legues que treballen en determinar quins són els patrons que mouen o que regeixen la propagació dels grans incendis forestals, avui dia sabríem com intervenir en els llocs més delicats del territori per fer una gestió quirúrgica que ens permetés evitar la propagació dels grans incendis forestals o aquests enormes incendis de cinquena o sisena generació. Per tant, diríem, tenim, no sé si un gran paper, però sí grans preguntes per resoldre, per abordar com a geògrafs, tant en el terreny de la recerca com en el terreny de la recerca aplicada al planejament i també com a col·lectiu per promoure que la nostra legislació forestal s'adapti, deixi de tenir lleis irracionals com la dels perímetres de les urbanitzacions i, per tant, pugui entomar d'una forma clara els riscos creixents dels nostres boscos en el paradigma del canvi climàtic. Perquè, encara que sigui un tema de plaça Catalunya, efectivament, els nostres boscos i tota la seva biodiversitat tenen un risc elevadíssim en les nostres circumstàncies en els anys venidors. Per tant, com a grans reptes, i crec que els podem impulsar modestament des del nostre àmbit, és la reforma legislativa i la intervenció decidida en el planejament territorial amb les eines i els coneixements que avui dia ja tenim. Sí, sí. Totalment d'acord i ja et diria, i inversió. I al final, per portar tot això que dius,
calen diners. I com tu ben dius, poden ser els propietaris, però el bosc és de tothom, perquè tothom, d'alguna manera, el gaudim. Ja no dic només anant-hi, sinó com a fet que necessitem i com a societat. I s'ha d'ajudar a això, totalment. Totalment d'acord amb el que has dit, evidentment. I moltes gràcies. Doncs, encara estem per aquí, ja veus. Sí, ja et veig. Sí. Sí, sí, sí. A veure que hem recuperat en Sergi, a veure si pot fer la pregunta ara. En Rufí m'ha tret una miqueta la pregunta que jo volia formar. Bàsicament era tema legislació i planejament, com no, en Rufí també un professor que tracta de planejament. Però jo volia dir-te, Xavier, que quan... Sí que has rebut algunes preguntes de què s'ha de fer extensiu, que hem de fer pedagogia, jo crec que hem de fer pedagogia a la classe política. I la Societat Catalana de Geografia potser ha d'incidir a la normativa. La Llei Forestal de Catalunya és de l'any 88. És que no parla ni del canvi climàtic, ni de l'emergència climàtica. Per tant, evidentment... Però llavors la meva pregunta és si realment se li ha tret el suc en aquesta llei, perquè jo també tinc els meus dubtes. Jo professionalment sóc agent rural i sincerament considero que hi ha un liberalisme en el sector forestal. Els plans tècnics han ordenat una mica més les coses, però hi ha tota una resta de... Perquè hem de tenir en compte que a Catalunya, vale, propietaris, molts propietaris, però és que a més la finca, la mitjana de la finca, el Maresme, la Selva, estem parlant de 4-5 hectàrees. Això és molt difícil de posar la gent d'acord. Com que no em vull estendre gaire més, només fer un incís amb el tema de la pirojardineria, evidentment no està legislat i, sincerament, la llei que regula les franges de protecció va sortir el 2003, el decret del 2005, quan realment per fer front a focs de segona generació. Estem a la sisena. Per tant, hem de fer un canvi. I això ho ha de fer el planejament urbanístic. I els geògrafs hi podem dir molta cosa. I lligat amb això, perquè en Rufí ha fet una excel·lent aportació, igual que en Josep Oliveres, explicant-nos el canvi paisatgístic, que és que crec que els geògrafs hi tenim molt a dir, deixeu-me fer una nota molt negra, molt trista, però que és la que hem de tenir al cap. Any 1979, 21 morts a l'organització dels Pinars de Lloret de Mar. I no se'n parla, sembla que no en vulguem parlar. És cert, de moment és l'incendi per interfase més greu d'Espanya i fins fa pocs anys, podríem dir, del sud d'Europa. Només era això. Sí, sí. Sí, és que no puc estar més a favor del que dieu i plantegeu. I el tema polític, evidentment que hauríem d'arribar. I, per exemple, des de la Fundació hem fet jornades, fins i tot jornades al Parlament, però costa molt. I els polítics van canviant i sí, costa moltíssim d'arribar-hi. Potser sí, que la societat estem molt més, societat dic en general, més preparats que no pas la classe política, sí, no... no. És un tema que se m'escapa, però sempre aquests temes nostres que tractem sempre són de tercera, quarta categoria, sí, no sé. Però sí que és un problema, eh? Vull dir, jo he volgut donar la presentació també esperances amb solucions i eines que sabem que funcionen, però clar, necessitem un recolzament institucional, per suposat, Sergi. Totalment d'acord. Si no hi ha més preguntes, en el fons també donaríem per clausurada la presentació, perquè són les 8 també, vull dir, també és l'hora. I no sé. Moltes gràcies a tots els que heu fet el seguiment, els que heu estat atenent, tant presencialment per Zoom, com els que heu estat seguint la conferència per YouTube. Jo crec que he tingut bastanta bona audiència i bastants bons comentaris. Moltes gràcies, Xavi, per la presentació. Ha estat molt interessant. A vosaltres. I moltes ganes de veure's a tots. Alguns sí. Ens hem anat pogut veient i tal, però bé, espero que tothom estigui molt bé i molta salut i molts ànims i a continuar. Moltes gràcies, moltes. I a la resta de seguidors, doncs, és comentar-vos que la Societat Catalana de Geografia segueix fent actes i, si voleu i teniu ganes, doncs, ens podeu acompanyar doncs, al proper acte que farem, que segurament serà ja al març, si no m'equivoco, que és sobre, en aquest cas, sobre docència, sobre ensenyament de geografia en els instituts. Una taula rodona. Moltes gràcies a tots i fins aviat.
i fins a la propera. Gràcies.